Bon dia, Palau. Em fa molta il·lusió de llegir dos fragments del quadern lul·lià on tu expliques molt bé aquesta idea tan feliç de descobrir que Ramon Llull és un autor auroral i matinal, tan matinal que després d'ell sembla que tot vagi minvant, vagi decreixent. Va, doncs, el primer fragment. El matí de Ramon Llull. És gairebé així, amb aquests mots, que jo definiria l'essència de Llull. Ramon Llull és matinal. No sols la nostra llengua i la nostra literatura són matinals en ell i, per tant, amb ell, sinó que Llull és auroral en ell mateix. Ara m'adono que moltes de les seves obres tenen un dring de més qualitat en llur començament que en llur meitat o llur acabament. L'afirmació val tant pel llibre de contemplació com pel llibre de Miqui Amat, que, inclòs en La Blanquerna, és una unitat per se. Llull es lleva amb les seves obres, amb les seves obres, i aquest gest de llevar-se equival per ell a descobrir el món, veure'l per primera vegada, ser sorprès per la seva llum primigènia, definir i donar el nom de cada cosa. La primera llum, en efecte, la de l'alba, i la que segueix immediatament en posar-se damunt les coses, les defineix. La primera llum és la que fa que la rosa sigui la rosa, que l'arbre sigui l'arbre, que el mar sigui la mar. La primera llum bateja les coses i Llull respon a aquest ritme arènic de descoberta i definició del món. Sense adonar-nos-en, Ramon Llull sintonitza amb el primer compàs de la jornada. La infantesa del món i la seva infantesa i la infantesa de la nostra llengua formen en ell un tot indestriable. Bé, i per completar-ho llegiré un altre començament d'un text també del quadern lul·lià que fa així. Em sembla que amb Llull els catalans tenim una mena de gran complex d'inferioritat. Que el nostre més gran escriptor sigui el primer escriptor conegut i del segle XIII, que les històries de la literatura catalana hagin de començar inevitablement per ell, que el país hagi viscut més tard un esfondrament de més de dos segles, diríeu com si, després de Llull, no haguéssim fet sinó davallar, i que la nostra línia vital, literària, històrica, sigui descendent o decreixent. Moltes llengües i moltes cultures tenen el seu més gran exponent després d'uns quants segles de preparació, Shakespeare a Anglaterra, Goethe a Alemanya, Cervantes a Castella, etc. Però nosaltres comencem pel cim, comencem tan esplendorosament que gairebé tot, després, semblarà poc.